Ens trobem amb Pedro Sancerni Olivan, president de Junta Local Fallera i concejal de festes de l'Ajuntament de Borriana. Bon dia, Pedro. Bon dia. Bueno, primer que res, si podries explicar als nostres espectadors com s'elabora un programa de festes de la Misericòrdia. Pues molta paciència. Sobretot. I en ganes. I després, bueno, no sempre les certes, però se fa en bona voluntat, sobretot. Tinc que agrair molt la col·laboració molt al costat meu de Belén Sierra, que ha sigut la que m'ha ajudat en la programació, i després, per supost, en la col·laboració per part de totes les penyes que fan bou i les penyes que fan activitats al carrer, aquelles penyes que han volgut que les incorporarem en el programa de festes d'enguany, que cada any voldrien que fora més ample, però bueno, n'hi ha penyes que no apleguen per el plaç. Claro. Però bueno, en este cas, jo crec que sobretot el que n'hi ha que tindre és moltes ganes de fer festa, de fer la festa, i des d'avui hasta sempre dic el mateix, que si alguna persona té interès en ajudar-nos en la confecció de les programes de festes de la Misericòrdia, de qualsevol festivitat, pues no duden en parlar amb nosaltres, que nosaltres moltes vegades estem faltos de alguna idea que ens podria vindre molt bé. I quines idees pren o no pren un ajuntament i tu com a concejal de festes per elaborar aquest programa? I sobretot en un any tan complicat com ha sigut enguany en un reduït pressupost. Bueno, lo principal és la il·lusió de fer una programació i intentar que abaratar els costos com siga. Fer una bona gestió a l'hora d'adquirir, o en este cas, els productes que tinguis que fer o les exhibicions, buscant el més econòmic possible, per el que hem parlat, negociant els preus. I sobretot, pues, en una dosis important d'interès per fer el millor per al teu poble. I torne a dir, ens podem equivocar, però si ho fem no en voluntat d'equivocar-nos, sinó en voluntat de poder fer i de millorar cada any. Que no és fàcil, tenint en compte el que hem dit, no? La situació econòmica cada vegada més curta, i a més que entenc que la gent també que no té, però que té problemes de treball, i a més no entendria que nosaltres fèiem així un desembarco de diners bàrbaro quan en realitat la situació no ho permetís. Enguany tenim a més el Congrés de Bou en Corda. Què ens oferirà este congrés? Bueno, este congrés, que està organitzat i patrocinat per l'Ajuntament, però també organitzat en col·laboració amb l'Associació de Veïns de Santa Bàrbara, el senyor Vicent Llueca i l'equip seu de la Junta han ajudat moltíssim, han tingut moltíssimes reunions perquè tot això, pues, esta vesprà siga un èxit per a Borriana i per al congrés. Tenim molta il·lusió. Tenim molta gent així, calculem que tenim per damunt de les 700 persones que han vingut a Borriana dels altres pobles a fer així la seva exhibició, i estem molt contents de que Borriana se conega no a soles per lo que té les seues platges, l'Arenal Sound, sinó a més perquè el bou en corda és algo important. Però ara ens agradaria que gastares el canal del periodi.com per a desitjar unes bones festes a la nostra població i enviar-los unes paraules. Pues és molt fàcil. Gaudisca tot el món de les festes de la Misericòrdia 2010, que ho celebre en germanor, que no n'hi haguem problemes al carrer, que la gent que vol descansar descanse, la que tinga ganes de festa que faci festa, i que tinguem cuidado en els bous i en les motos. Pues moltes gràcies, Pedro, per atendre'm.